Hola, soc l'Alejandro, soc de 6è B i estem fent un concurs d'invents i jo he elegit aquest, el gafapeine. Que el gafapeine és un invent que està format per una pinta, unes ulleres i els fils que uneixen la pinta amb les ulleres. Ara us faré una petita demostració de per què serveix i com es fa servir. Et poses les ulleres, tires les ulleres cap a dalt i quan te les treus et pentina i et fa que el cabell es pugi cap a dalt o com li vulguis dir tu.